Tot i el sarau que tenim muntat a l'interior de la península, en casos d'espionatge d'estat, el comissari Villarejo, que va per ahir, les causes obertes contra la gent del Partit Popular i tutti quanti, els mitjans genuflexos s'obstinen a mirar a l'exterior per procurar balons fora. Doncs bé, ja que miren l'exterior, podrien fixar-se, a més de la guerra d'Ucraïna, que ja porta 92 dies en marxa, amb la repressió dels talibans a Afganistan, amb la decisió que les xiquetes deixen d'anar a escola, amb el Partygate anglès, el conflicte inacabable entre Israel i Palestina, a la guerra del Líban, del Iemen, del Kurdistan, la situació de massa països africans, el necessari control d'armes als Estats Units, però també al nostre país, on hi ha bona cosa d'escopetes escampades per tot el territori. No podem mirar cap a un altre cantó quan hi ha tants forats per tapar.